Revolució sense enemics, per entendre el món i transformar-lo, és un llibre que hem escrit entre el Jaume López i jo mateix, el Daniel Gavarró, amb la intenció de que comprenguem com el món s'està transformant, perquè no estem vivint una crisi econòmica, no estem vivint tampoc una crisi territorial, ni vivim una crisi de valors. En realitat el que està succeint és que el món que coneixíem fins ara s'està desmoronant i està començant a aparèixer, estem en el procés de naixement d'una nova societat, una nova forma de relacionar-nos. Per tant, aquest llibre el que ens dona és una sèrie de reflexions, una sèrie de pistes, escrites amb un llenguatge molt senzill, molt clar, molt assequible, per entendre quins són els canvis que nosaltres hem de promoure al món perquè aquest naixement del món que està venint sigui més ràpid. Qualsevol naixement és una època de patiment. Per això dic que no és una crisi, és un naixement. La pregunta és si nosaltres podem fer que aquest món neixi el més ràpid possible. I en aquest sentit, Revolució sense enemics, un llibre per entendre el món i transformar-lo, vol ser un gra de sorra. Us convido a baixar-lo gratuïtament en PDF des de la pàgina web de l'editorial, boiraeditorial.com, o també des de la meva pàgina personal, danielgavarró.cat. Revolució sense enemics, un llibre per entendre el món i transformar-lo, el teniu tant en català com en castellà, també el podeu comprar en paper a les llibreries, crec que té un preu de 10 euros, i el podeu encarregar també des de la nostra pàgina web de l'editorial, boiraeditorial.com. En tot cas, no tingueu por en difondre el PDF gratuïtament perquè està en copyleft i no vulnereu absolutament cap dret d'autoria. Al revés, us ho agrairem. Gràcies.